Hola, en aquest vídeo anem a veure com realitzar un disseny 2D amb BeetleBlocks. BeetleBlocks també està preparat per a utilitzar-se amb plotters, talladors làser, etc. Per tal de fer-ho, ja teníem un poc preparats els blocs que utilitzarem i hem creat, com es pot veure, tres variables: amplada, altura o alçada i mida del text. I el que fem primer de tot és que Beetle, el que el punter, ens dibuixa un rectangle. Per tal de que aquest rectangle sigui fàcilment modificable, hem creat aquestes variables d'amplada i altura. Una vegada vem que el rectangle es dibuixa, dins seu el que volem fer és escriure tres paraules o tres línies. També hem procurat adaptar els blocs de forma que, canviant només la mida del text, l'amplada i l'altura del rectangle, quedi el disseny el més ràpidament definit. D'aquesta manera, quan executem, ja ens surt el disseny 2D, les paraules que hi posarem, i ens queda ajustar la mida del rectangle. Simplement modificant la variable amplada de forma convenient, ja veiem que d'ample ja s'adapta prou bé i ens falta una mica l'altura o l'alçada, que hi posarem, en aquest cas, 10, i amb això ja ho tindrem.